La presentació de la candidatura del PSPB a Benicarló va provocar una gran expectació. Molts van ser els ciutadans que es van apropar al parador per a conèixer més de prop els integrants de la llista i les seves propostes per a la ciutat. Els 21 membres de la candidatura barregen joventut i experiència en una aposta per la renovació que incorpora també una important presència femenina. El secretari de l'agrupació del PSPB de Benicarló i número 7 de la llista, Román Sánchez, obria el torn de parlaments amb una dura crítica a la política d'inversions del govern de la Generalitat, amb l'aeroport de Castelló en la Diana. Estos són els mateixos que tenien que omplir la província de camps de golf i posar-nos en un punt capdavanter del tema turístic. El projecte este de Mundo Ilusión, la ciutat de les llengües, són els mateixos que fa 2 setmanes han inaugurat el primer aeroport peatonal del món. Un aeroport pensat perquè les famílies de Castelló puguin anar a passar un dia de camp, a passejar per allí, a estirar les cames. Els socialistes reclamen una nova política d'inversió centrada en allò que defineixen com les necessitats reals dels ciutadans. En aquest sentit, consideren que la important injecció econòmica dels plans estatal i autonòmic no ha estat ben invertida. Això és més o menys 13 milions d'euros ve a ser el que Benicarló podria gastar en inversió en 3 legislatures, tranquil·lament. 12 anys, fins i tot 15. Algú ho ha notat? Estem exactament igual. Lo que toque és analitzar què ha fet el govern de la Generalitat Valenciana els darrers 15 anys. I toque què ha fet el Partit Popular en Benicarló tants i tants anys. Han tingut tot el poder, no hi ha excuses. I què han fet? Aquesta és la pregunta. Què han fet? La realitat és que han tingut tot el poder, però han fet molt poques coses per la gent. El diputat i alcalde de Morella va definir també les línies mestres del Benicarló que pretenen els socialistes. Un Benicarló no victimista, un Benicarló obert, un Benicarló sense complexes, un Benicarló que de veritat juga en primera. De veritat, com m'estimo Benicarló, vos desitjo que vos dirigisque, que tingueu una alcaldessa tan potent, tan important, decidida, tan solvent com serà Charo Miralles. Confieu en ella. Si confieu en ella, el nou Benicarló està començant ja mateix. La candidata a l'alcaldia de Benicarló, Charo Miralles, va protagonitzar la part central de l'acte. Miralles va definir la llista com una equilibrada síntesi de joventut i experiència. La llista és una barreja d'experiència i joventut, d'il·lusió i de força, de confiança en el futur i en la gent, però sobretot està formada per persones que no necessitem del sou de regidor per a viure, que no estem en la política per fer-nos rics ni per guanyar diners, i això és molt important. Simplement ens mou una voluntat de servei i de ganes de treballar per Benicarló. Miralles va subratllar que l'actitud dels governants és un factor clau per al bon govern de la ciutat. Puc garantir-vos que si tinc el suport dels ciutadans i ciutadanes de Benicarló per a la meva proposta de govern, hi haurà un canvi radical d'actituds, de maneres de fer i també en la relació Ajuntament-Ciutadà. Si he pres la decisió de presentar-me a unes eleccions és perquè crec fermament que hi ha moltes coses que canviar i perquè hem de construir un Benicarló que mire al futur amb optimisme i confiança. Hem de posar de nou en valor la col·laboració dels ciutadans en el destí d'un poble. És el moment de dir que la nostra prioritat absoluta seran les persones. La candidata del PSPB a l'alcaldia de Benicarló oferia també la seva recepta per a incrementar l'economia productiva a escala local. Estem davant de dues concepcions diametralment diferents d'entendre l'economia i el paper de l'Ajuntament. Davant de les receptes antigues i desfasades del PP, cal plantejar una reforma a fons de l'administració local, fent-la més eficient, més operativa, més empàtica amb els emprenedors, més diligent, aprimant-la allí on calgui per augmentar l'economia productiva. I estos són, segons Charo Miralles, els ingredients de la fórmula que permet afrontar els problemes. Coneixo molt bé els problemes de la meva ciutat i sé com es resolen, amb idees, determinació, en molt de treball i, com no, amb la participació de tots, perquè Benicarló l'hem de projectar endavant i cap al futur entre tots. Estic segura que si no ho fem nosaltres, no ho farà ningú. El cap de llista per Castelló i rector de la Universitat Jaume I, Francisco Toledo,
va centrar la seva intervenció en el que va qualificar de política de despilfarrament del govern valencià per a construir una imatge fictícia de la comunitat valenciana. Que se preocupa todos los días en construir una imagen de la comunidad que nada tiene que ver con la realidad y en fijarla en nuestro imaginario colectivo. Y esa diferencia entre la imagen real y la imagen actual es la que a mí más me ha decidido a entrar, ¿no? A decir, es que eso no puede ser. No podemos tener un mundo que no tiene nada que ver con el real, porque lo primero que tenemos que hacer para salir de la crisis es saber cómo estamos. El candidat a la presidència de la Generalitat, Jorge Alarte, va reivindicar la necessitat de que polítics i ciutadans treballin colze a colze en un projecte comú pel progrés de la comunitat valenciana. Vull reivindicar per al futur l'orgull de ser de Castelló, Alacant i València i de gent honrada, honesta, en dignitat i que treballa per al futur d'aquesta terra. Issa és la comunitat valenciana de veritat. Issa és la comunitat valenciana que vostès representen, que vosaltres representeu. Alarte va expressar així el recolzament dels socialistes valencians a la candidata benicarlanda Charo Miralles. Vull dir-los als ciutadans i a les ciutadanes de Benicarló que el projecte de Charo és el millor projecte per al futur de la ciutat i que tot el PSOE i els socialistes valencians estem en ella. Volem que sigues la pròxima alcaldessa d'aquesta ciutat. Se ho mereix la ciutat. L'acte de presentació de la candidatura del PSPB a l'Ajuntament de Benicarló va tancar-se amb la pujada a l'escenari dels 21 membres que conformen la llista que encapçala Charo Miralles, a la que acompanya com a número 2 José Antonio Sánchez, home que acumula una dilatada experiència en la política i la gestió municipal. El número 3, una nova incorporació. Una dona compromesa, d'esquerres i sensibilitzada en les causes socials. Ella és Filo Agut Barceló. I en el número 4 tenim a la primera incorporació d'estos joves socialistes. Ell és Hilde Añó Lores. En el número 5, una altra dona. Una dona preparada, una dona disposta a donar-ho tot. Ella és Rosana Marzà Caldés. En el número 6, una companya que actualment està també dins del grup municipal. Ella és María Ángeles Romero Gadea. En el número 7, el nostre secretari general, Román Sánchez Mateu. Miralles va insistir una vegada més en que l'aposta per la renovació que ha fet el PSPB de Benicarló vol recuperar l'herència i el testimoni polític de la legislatura de Juan Vicente Rambla, quan els socialistes van aconseguir a Benicarló una contundent majoria absoluta en 1987.